Àngel Pons, festa solidària amb rècord Guinness inclòs, no? Sí, perquè no estem parlant d'un entrepà qualsevol, és un entrepà molt llarg, que mesura exactament 3 metres, 3 quilòmetres, volem dir, 800 metres, i que per tant s'ha convertit en l'entrepà més llarg del món, segons ho certifica aquest mateix diploma que avui els han entregat i que ha emès l'organització del rècord Guinness, que ha estat aquí aquest matí. Un entrepà farcit de crema de cacau, 1.000 quilos de crema de cacau i avellanes que han fet els estudiants d'hostaleria durant tota la nit, des de les 4 del matí fins fa pràcticament uns minuts que han estat preparant aquest entrepà i que dona el tret de sortida a la campanya que fa la Fundació del Banc dels Aliments i que es titula La fam no se'n va de vacances, una campanya amb el que la ONG vol conscienciar la població de que continua sent solidari en una època especialment crítica com és l'estiu, perquè molta gent se'n va de vacances, però en canvi les necessitats continuen estant allà de molta gent que necessita aliment per continuar subsistint i per continuar alimentant-se dia rere dia. I en aquest sentit, la Fundació del Banc dels Aliments demana a les associacions i a les organitzacions locals que col·laborin i que participin i que mobilitzin també la població. Això és el que ens ha explicat el vicepresident de la Fundació del Banc dels Aliments. L'escoltem. El 50% de ciutadans no fan vacances, però el 50% d'aquests 50% que no fan vacances no tenen el que menjar. Llavors, el Banc dels Aliments de Barcelona cada dia ha de repartir 35-40 tones de menjar, cada dia. I penseu que sovint el magatzem es buida. Demanar que la gent ajudi a les entitats benèfiques de barri, a la pobresa de proximitat.